Ja hi som? Connectem tot plegat. Ja hi som. Encara no. Ara sí. Ah, dic ara. Ara aquí. Espera, posarem en mute tot el que hem de Tot el que posar. hem de posar. Cadascú fent la seva. Sí. Però estem en hora, com a mínim. Sí. Estem al lloc quan toca. Estic? Se'm sent? Sí. Et sentia abans? Sí, és que m'havia posat en mute, no sé com. Calla, home, m'estic escoltant a mi mateix. Què dic ara? Està bé, Amb està bé. una mica de retard? I dirà la Maria que vingui a veure'ns. Maria, Sí, ja home, i som. tant. Vinga, obrim el xat. Ja hi som. Tenim tot preparat. Hòstia, sembla que sigui de Mecano, jo aquí amb els dos teclats. Així m'agrada, referents moderns. Què et passa, boomer? No aconsegueixo iniciar sessió a Twitch, no sé què passa. Tu. Jo a Twitch ens veig, ja. Tinc la veu apagada, però ens veig. Sí, no, Sí, jo també, i tu i perquè 5 si no persones més. em torno boig. Bona nit a tots. Bona nit. Això 5 vol dir que ja hi persones. som, no? Sí, ja fa estona. Molt bé. Havíem dit a les 10, Doncs- doncs a les 10. És que som gent que compleix. Tirem milles endavant. Endavant. Vinga, va. Salut a tothom, criatures de la nit, éssers fantàstics i gent despistada. Estàvem la mar de tranquils fent el friki pel nostre compte, però ens han invocat forces arcanes ultraterrenes i ens hem reunit per parlar-vos de còmics, videojocs, cinema, ciència-ficció, fantasia, marxandatge i maquinetes. En definitiva, cultura dispersa. De manera que prepareu-vos per sentir-ne de tots colors sobre una pila de coses ben poc importants, però que ens importen i que fan la nostra vida més amena. Parlarem d'això i per descomptat de les nostres merdes. Avui, sobretot, impel·lits per l'influx de Sant Jordi, el nostre objectiu és brindar tot un seguit de recomanacions culturalment disperses de llibres de tota mena. Tenim entre nosaltres la devoradora de llibres, arquera i rolera a temps parcial, Anna Ramírez, àlies Biblosfera. Hola? L'infermer pirata Josep Maria Giribet, també conegut com a Johnny Demen. Bona nit, amics meus tots. L'administrador de sistemes i sex symbol dels Muppets, Jordi Martínez, l'inefable Gelabob. Bona nit a tothom. I qui us fot la xapa és el plom incommensurable de Jan Ros amb el nom Jan Terrabastall. Som l'equip de Multivers Cat, i emetem en fase de proves, així que pot ser que divaguem i segur que ens embarbussarem força. Sigueu benvinguts al nostre programa, que esperem que també sigui el vostre. Com dèiem, això, el motiu d'aquesta trobada és una mica anticipar Sant Jordi. No volem arribar tard enguany i tenim una sèrie de recomanacions. El que farem és donar la paraula a qui té més experiència en aquest camp. Aquí s'ho ha preparat. A qui s'ho ha preparat millor. Diguem que és la nostra líder espiritual. Què ens portes, Anna? Explica'ns què és el que ens vols recomanar. Bé, jo avui vull parlar del gènere fantàstic en català perquè en els últims anys hi ha hagut una explosió en les editorials que publiquen fantàstic i ciència-ficció en català i això és fantàstic, valgui la redundància, a mi m'encanta i tan a prop com estem de Sant Jordi doncs és l'ocasió perfecta per repassar tant aquestes editorials noves que han sortit en els últims anys publicant en català com les que ja fa anys que ho fan. I hem de començar per algun lloc, així que volia començar amb l'editorial Males Herbes. L'editorial Males Herbes, molts potser la reconeixereu per les seves tapes verdes, molt característiques. Males Herbes té un catàleg extensíssim d'obres en català, tant d'autors d'aquí com d'autors traduïts. Ha estat realment molt complicat trobar un parell de llibres només per recomanar. Intentaré només 2 o 3 o 1 o 2 llibres de cada editorial. I de Males Herbes, després de molt pensar, he decidit que recomanaré un llibre i una autora. El llibre és Extraordinàries. Aquesta és la coberta verda característica que comentava. El llibre és Extraordinàries, que és un recull de relats de 15 autores emergents. Són relats molt sorprenents i molts d'ells jo no diria pas que hagin sigut emergents i d'aquests us recomano sobretot els primers.
Però vaja, tots són remarcables. He dit un llibre i una autora. L'autora és la Carme Torres. Jo suposo que molts dels que esteu aquí la coneixereu. Jo en soc superfan i, a més, amb els últims anys he tingut l'ocasió de parlar amb ella 2 vegades en 2 clubs de lectura, el Club de Lectura de la Biblioteca Jaume Fuster, que és el meu, i des d'aquí també saludo al Club de Lectura de la Biblioteca de Montcada i Reixac, que m'han deixat colar algunes sessions, entre elles la de la Carme Torres durant el confinament. La Carme Torres té 2 llibres a males herbes, i els recomano tots 2. El primer és Enxarxats, que es va publicar el 2017, i el segon, que es va publicar només al novembre, crec, de l'any passat, és un recull de relats que es diu Estimades màquines, del qual no en puc parlar perquè no l'he llegit, però segur que és fantàstic, igual que la resta de llibres. Perdona, Anna, diria que també hi ha un relat seu a un llibre que és un relat és un recull de relats sobre històries d'ecologia apocalíptica o ecoapocalipsi, una cosa així. És cert. Què és el que ens parlaràs tu després, oi? Pot ser? Saps què passa? Que me l'ha pres mon pare i se l'ha quedat ell. Però sí, era un dels llibres de què volia parlar, sí. Sí, és veritat, aquest se m'havia passat. Però, a més, la Carme Torres no només ha publicat a males herbes. No sé si ho he dit, la Carme Torres, a part d'autora, és que jo és una dona que l'admiro molt, a més és investigadora de l'Institut de Robòtica Informàtica Industrial, i a Pagès Editors, que és una altra de les editorials estrella d'avui, va publicar el que per mi és indubtablement el seu millor llibre que tot amor he llegit, que és La mutació sentimental. També de Pagès Editors, l'altre llibre que volia recomanar, és un clàssic que tenen publicat, que és Neuromàntic de William Gibson. Aquest sí que l'he llegit. Doncs mira, jo... Soc boomer. No. Jo no, l'hauria d'haver llegit i ho faré en breu. Aprofitant aquesta edició, perquè crec que l'edició anterior, com a mínim l'edició en castellà, diuen que la traducció era molt dolenta, així que aprofitarem que ara tenim la traducció en català de Pagès Editors. Sí. Una altra editorial relativament nova en català, que també té un catàleg extensíssim, és Raig Verd. I no podem parlar de Raig Verd sense mencionar les meravelloses edicions que han tret d'Úrsula K. Le Guin, incloent-les de les històries de Terramar. Les històries de Terramar són un dels pocs, diria, sí, la majoria d'obres de Le Guin són de ciència-ficció. Les històries de Terramar són el seu principal llibre fantàstic. A mi m'encanta. Si em poso ara a parlar de les històries de Terramar, no parlarem de res més, així que ho deixarem aquí, però són un d'aquells llibres que rellegeixo sovint i que s'interpreten molt diferent segons l'edat que tinguis quan el llegeixes. Perdó, la pel·li de Gibi de Cuentos de Terramar no estava basat en aquest llibre? No, fora. És un altre. Oblidem-la, no existeix. Vale. Però està basat en aquest o en un altre? Loosely based, diria. Està basada en aquest, però diguéssim que agafen els personatges i fan una mica de reinterpretació. Com les pel·lis dels Cuatro Fantásticos, oblidem. Això aquí no ha passat. No sé. Sí, de Raig Verd, sí. Jo tinc aquest Sant Jordi en el compte de desitjos a la mà esquerra de la foscor. La veritat és que personalment la ciència-ficció que he llegit l'he llegit en castellà. No tenia encara, quan era jovens, no tenia nivell per llegir-m'ho en anglès i el que queia a les meves mans, la majoria, si no per dir gairebé tot, va ser en castellà i m'agrada molt el fet que hi hagi aquestes reedicions i a més són molt xules, el que dius. M'ha agradat molt per la biblioteca personal de casa que tenim tots i totes i estarà guai ampliar-la amb aquest llibre. Jo la reedició de Raig Verd no la puc ensenyar perquè no la tinc, però ensenyo l'edició que tinc en anglès i així anem il·lustrant les recomanacions que donem. I a part de la mà esquerra de la foscor, també Raig Verd ha editat Els Desposseïts, em sembla, i una altra que ara no recordo. Però Raig Verd també té altres llibres fantàstics. Una vegada més no tinc per ensenyar el de Raig Verd, puc ensenyar l'edició en castellà, però un altre llibre que han publicat que és meravellós és Vinti, de Nnedi Okorafor. De moment han publicat el primer llibre, és una trilogia, però el primer es pot llegir independentment dels altres i realment, si us agraden, us interessen les meduses espaials, no us podeu perdre Vinti. I tant. Qui no vol llegir sobre meduses espaials? No, és un llibre fantàstic, de debò, jo el recomano molt. De fet, vaig recomanar-lo pel
club de lectura clandestí que tenim. No, el tema dels meus clubs de lectura també dona per un programa sencer i va agradar molt a tothom. Molt bé. Si seguim parlant de reedicions de llibres clàssics, que sempre havíem volgut llegir en català i que ens han fet esperar molts anys, la següent editorial que hem de mencionar és Mai més llibres, que recentment s'han atrevit a començar a publicar Terry Pratchett en català i han començat amb 2 llibres. El primer és Guàrdies, Guàrdies i el segon és Ritus Iguals. Jo encara no tinc aquestes versions en català, així que ensenyo les que tinc, que són aquestes. Ritus Iguals, i a més ara estan preparant ja un altre llibre que és Mort, amb el qual, per cert, hi ha molt debat perquè l'edició en català l'han publicat amb una H al final de la paraula mort i recordo quan es va fer l'anunci a Twitter hi va haver bastant debat sobre el tema. Dels títols que surten en català de tot l'univers Pratchett, creus que són adients per algú que comença amb Dismont? És a dir, saps que hi ha les diferents branques i més, i aquí hi ha molta literatura sobre la pròpia literatura de l'ordre en què llegir-los i de més, no? Jo no sóc una experta en Dismont, he llegit bastants llibres. A mi m'ha sorprès molt que no comencessin pels primers, de Light Fantastic, i no, aquest és el segon. El primer és que algú m'ajudi. Sisplau. Espera, que m'hauré d'aixecar a buscar-los. On estan? Sí, Comodín del Público, perquè soc terrible. Aquí. Jo sempre m'he trobat el mateix problema que el Jordi. El color de la màgia. El color de la màgia i la llum fantàstica són els 2 primers, però no serien els més bons. Guàrdies, Guàrdies és un dels que sé que a la gent que més li agraden, jo no l'he llegit, però aquests 2, Mort i Equal Rights, sí que són molt bons i els 2 són principis dels seus fils respectius, així que crec que estan ben triats. Sí, perquè n'hi ha uns quants, és a dir, com deia el Josep Maria, no tant per la cronologia pròpia de data d'edició, de quan es van publicar, sinó una mica la lògica que podem seguir, que en molts casos no té per què coincidir, no? I crec que aquest n'és un. A més, jo d'aquests llibres, d'aquesta edició de Mai més llibres de les obres de Terry Pratchett, vull destacar que les portades les ha fet la Marina Vidal. La Marina Vidal és una il·lustradora meravellosa. A mi tot és meravellós, però és que parlo dels llibres que m'agraden. I a mi em té el cor robat. Jo vaig descobrir la Marina Vidal amb aquestes edicions de no sé quina editorial és, però que van fer editorials molt boniques. Aquesta, la Bárbara Hamley, Vencer al dragón, la canción de Taparrabos, també van publicar El juego de Ender i no sé quina més. I aquestes portades són de la Marina Vidal, van ser les primeres que vaig veure i em van encantar. Després sé que també ha fet les portades d'Alcatraz, la sèrie infantil de Brandon Sanderson, que jo també la recomano moltíssim, no només pels nens, sinó pels adults, perquè és brillant com tot el que fa Sanderson i molt diferent de la resta dels seus llibres. I no puc ensenyar aquestes portades perquè el llibre el té la nena i no el tinc a l'abast. I no li puc treure. I sí, ara ha publicat les portades de Terry Pratchett. També he llegit avui, quan estava buscant informació, que ha publicat les portades dels llibres del 5, de la nova editorial dels llibres del 5. Però vaja, que també la podeu trobar a Twitter i fa coses fantàstiques. Què més? De Mai més llibres. Mai més llibres té tantíssims llibres que vull recomanar que em faré només 2 més i ja paro. Un altre és La brigada lluminosa, de Cameron Harley. La Cameron Harley, no sé si la coneixeu, és una autora que té una veu certament pròpia i potent, i potser pel llibre que és més coneguda és aquest, The Stars Are Legion, que també es coneix extraoficialment com Lesbianes a l'espai. Jo, quan es va publicar en castellà amb la sobrecoberta Lesbianes en l'espai, ja tenia aquesta edició i no me l'he tornat a comprar, però em sap greu no tenir el llibre amb la sobrecoberta, però tinc la xapa. És probable que vengués més amb aquest títol. Sí, que amb el títol original. I què més? Què més d'aquesta editorial? Sí, la saga Xenogènesis és una trilogia, han publicat els 2 primers llibres d'Octavia Butler, que també és una gran autora clàssica, que també és com neuromàntic, em fa vergonya dir que encara no l'he llegit, però crec que és una aposta segura de recomanar i la llegiré aviat. Més coses, perquè ja hem dit que hi ha un munt d'editorials en català. Algú deia alguna cosa? Perdoneu, que jo em poso en carrer i no paro.
Que estic prenent nota mental de tot això que expliques. Sí, després haurem de fer apunts i ja està, però... Això no és el que anava a m'ha dir, prendrem apunts perquè en principi no, i a la pràctica tot això ho posarem per escrit a al web, que esperem estrenar abans de Sant Jordi. Ui, ja estem fent promeses. Ja estem fent promeses que no complirem. Jo el que sí prometo és que demà posaré totes aquestes recomanacions a Twitter perquè sé que parlo molt ràpid i segurament ningú té temps d'apuntar res. Bé, no, això cal que prengueu nota, eh? Estàvem aquí tots escrivint. Tots esteu escrivint, ja us deia. En fi, què més que em distraieu? A veure, sí, també en català tenim l'altre editorial. L'altre editorial és l'altre editorial, no és un altre editorial. És un editorial que es diu així per confondre'ns i fer més difícil parlar d'ells. L'altre editorial acaba de començar un projecte comú amb Males Herbes, que és la col·lecció Les Altres Herbes, i aquesta col·lecció s'inicia amb un altre clàssic que no he llegit, això és la tercera vegada que ho dic, avui estic quedant fatal, però és Flors per l'Algernon, de David Case i amb traducció de Pep Verger, i menciono la traducció en aquest cas perquè avui s'han anunciat els 8ens premis imperdibles, que són els premis d'elecció popular als millors llibres fantàstics en català de l'any anterior, i Flors per l'Algernon ha guanyat el premi al millor llibre traduït al català d'aquests premis. I també m'ha semblat que algú anava a dir alguna cosa i no us he deixat, perquè començo i no callo. Que no, t'escoltem atentament. És el que té, que no ens hem preparat res i tu sí. No té res a veure, eh? És l'estrella del show, així, tranquils. Va, només avui, que és una mica el meu tema. Els altres dies vaig molt perduda. Què més? Anem a editorials ara més petitones. Tenim l'editorial Cronos. De moment l'editorial Cronos només té 4 llibres. Els 4 són d'autors de supernivell. Però he dit que m'intentaré limitar a 2, així que mencionaré Tres Cafocs, que és d'Adrian Tchaikovsky. No l'he llegit. D'Adrian Tchaikovsky el que he llegit i em va agradar moltíssim va ser Spiderlight, i també ara tinc aquest, que ja us diré quan li arribi el torn a la pila, Cage of Souls, però realment vull seguir llegint Tchaikovsky perquè em va agradar molt i una vegada més aquesta edició en català és una bona oportunitat per fer-ho. L'altre llibre que mencionaré, editorial Cronos, és Llengua materna, de Suzette Haden-Elgin, que aquest just el tinc a l'abast perquè és el que hem de llegir pel Club de Lectura de maig, així que aquesta serà la meva següent lectura. Però aquí el tenim de l'editorial Cronos. Una altra editorial petita que volem mencionar avui és Edicions... Aquesta editorial no sé com pronunciar-ne el nom, de veritat que em sap greu. No sé si ells es pronuncien Edicions SEC o Edicions SSC, però és una editorial que... Tu saps com es diuen, Jan? Jo he sentit dir SSC, però tampoc no estic segur. Doncs direm Edicions SSC. A mi Edicions SEC em recorda un col·le de pago, o sigui que jo crec que deu ser SSC. SSC, disculpem-nos si no estic així. Ells aposten per autors catalans i el seu últim llibre que han publicat és Escor de gel, d'Edgar Cotes Argalic, que tot just fa, jo diria, una hora o menys, ha fet un tuit celebrant tots els seus achievements. Ara us tornarà a riure de mi, però utilitzo paraules en anglès. Assoliments, gràcies. Millor que no dir logros. Exacte, tots els seus assoliments d'aquest any, que han sigut molts, així que des d'aquí reitero les felicitacions que t'he enviat per Twitter. Què més? Ja estic arribant al final i deixaré parlar alguna més. No, que només portem 10 minuts. I me'n tocaven 10. Jo m'ajusto els temps, ja ho veieu. 3 editorials amb el catàleg majoritàriament en castellà, però que tenen col·leccions molt interessants en català, són Hermenauta, que té una col·lecció que ja només el nom m'encanta, que és la col·lecció Medea, i també Obscura Editorial i Laertes. Aquestes 3 editorials jo abans d'avui no les coneixia, me les han xivat pel grup de Telegram quan preparàvem el programa d'avui, així que en lloc de fer-ne recomanacions el que faré és convidar-vos a que exploreu el catàleg de les seves col·leccions en català. I finalment, i ara sí que acabo, no volia deixar de mencionar una editorial, l'editorial Periscopi, que no es venen en cap moment com una editorial de gènere o del fantàstic, però sí que tenen alguns llibres preciosos amb un gran component que per mi sí que fa que caiguin en aquesta categoria i que fa sí que valgui la pena citar-los avui.
D'aquesta editorial voldria remarcar 2 llibres que he llegit aquest any, però són de la biblioteca, així que ja els vaig tornar i no els tinc aquí per ensenyar-los. Els 2 són d'una autora que es diu Jeanette Winterstone. El primer és Frankenstein, com Frankenstein. De fet, el llibre és hereu de Frankenstein, però té un quis al mig, així que és Frankenstein. I l'altre és La passió, que és un llibre molt evocatiu i, com deia, això té un gran component fantàstic. I res, i després d'aquesta xapa ja acabo aquí i deixo parlar a la resta de companys, que aquí estem per parlar tots. I fins aquí el programa. Bueno, si és que ja ara amb tot això hem de fer pair. Ara ens falta aquí una sintonia o alguna cosa per passar a publicitat. Jo que t'ho vam passar el torn a tu. Molt bé. Què teniu? Què teniu vosaltres? Ara pressió, ara tenim pressió. Sí, clar. Ara tu vens aquí amb el superhumor. És que com s'ha t'acut fer-la parlar ella primer, Jan? S'ha posat ella directament, jo no! M'has posat a mi primer el guió! És broma. A veure, en aquest cas es tractarà de començar bé, començar forts. Molt amunt, clar. Clar. Ara anem baixant. A qui li toca ara? Ara a tu mateix, els que puguem. Els que puguem, això. Bueno, jo he portat uns quants llibres per aquí i penseu que, en el meu cas, aquí hi ha compres de Sant Jordi. O sigui, això són coses que he començat a llegir i que n'hi ha alguna que encara no he llegit. Per exemple, aquí hi ha, no sé si coneixeu Bastien Vives, que és un dels autors joves més prometedors de còmic, diria, europeu i mundial. A Diabolo Ediciones li han publicat tota una sèrie de petits llibrets amb temes diferents que són, avui ve molt a tom. Aquest és el darrer de la col·lecció, a més, és el 7è. És sobre el futbol. Aquí no hi havia encara comentaris sobre aquesta nova lliga europea, la Superliga, o com sigui. Però us el recomano moltíssim perquè m'encanta Vives perquè té un poder de síntesi en el traç que és extraordinari. L'envejo secretament també perquè dibuixa unes dones molt seductores i voluptuoses i a més té molta gràcia també en els guions. Ho he llegit gairebé tot d'ell. Fa poc també a Diabolo Edicions s'ha acabat una sèrie que ell feia conjuntament amb altres autors, Balak i Sant Laville, que és una espècie de, en podríem dir, un euromanga, no? És una espècie de shonen en què hi ha un personatge, hi ha una sèrie de personatges que participen en una espècie de gran torneig d'arts marcials, però és també molt original i us el recomano moltíssim. De fet, n'ha sortit fins i tot un videojoc i una sèrie que em penso que és a Netflix. Jo la sèrie de dibuixos animats encara no l'he vista, però potser és el més entremaliat que té. Tota la sèrie de còmics que li ha publicat Diabolo, té una sèrie de novel·les gràfiques que són molt interessants. Us les recomano totes. És que no hi ha res que no pugui recomanar d'aquest malparit. Paulina, Elles, Hollywood Jan, tots els seus llibres són extraordinaris. He triat per recomanar justament aquest perquè és l'últim i perquè m'ha fet gràcia que parli justament del futbol avui, que tothom parla d'això. Doncs comencem amb Bastien Vives. Marc Pastor, l'horror de Requiem. Comença amb un cas una mica misteriós. Sí, és d'en Pont Gilupi. Saps que n'hi havia dues, no? Sí, penso que totes dues són d'aquest noi en Pont Gilupi, que és il·lustrador, en Guillem H. Pont Gilupi, també un altre malparit. Quin talent que té, Quina enveja que fan aquesta gent. Doncs les dues portades són molt originals. Qui diria que dibuixes, Dic que qui diria que tu dibuixes, Jo soc del gremi i, per tant, però envejo el talent d'aquesta gent. Jo carinyosament dic que són uns malparits, però també he triat aquest tipus de continguts una mica més artístics perquè sabia que l'Anna anava forta. Però en el cas d'en Pastor m'interessa perquè el cas és una història negra,
però té uns tocs així com Lovecraftians, hi ha unes connexions podríem dir, grans éssers mitològics còsmics i per això jo diria que és interessant, sobretot també perquè el to de la novel·la té bastant també d'humor, que connecta amb, diria que amb Monty Python en alguns moments, i hi ha aspectes de terror. A mi m'agraden molt les novel·les de terror, l'he anat aparcant una mica amb els anys, però em feia ganes de llegir Marc Pastor. A mi ella em va atrapar amb La mala dona, potser perquè és un relat de terror gòtic i a mi m'agraden molt. Això és un altre rotllo completament diferent. Hi ha aquest toc d'humor que per mi és bastant nou en el seu camp. També a l'Any de la plaga hi havia bastant d'humor, però aquest és un rotllo diferent i tinc ganes de seguir la història, perquè ja us dic que aquest és d'aquestes compres recents. Més coses que porto. No sé si us sona, no sé si l'heu llegit. El rellotge del judici final. Clar, això s'ha d'explicar pel principi. Suposo que tots coneixeu Watchmen. Watchmen, aquesta història de l'Alan Moore i Dave Gibbons. No, és Gibbons? Sí. Doncs, clar, és un dels grans relats superheroics. Clar, després de Watchmen, què vols fer amb superherois? De fet, van canviar el gènere i van... Dave Gibbons. He dit Dave Gibbons, sí. He entès Marc i m'he quedat tan ample. No. No passa res. No passa res. Doncs, clar, el treball d'Alan Moore i Dave Gibbons era extraordinàriament revolucionari per l'època. Tots els còmics posteriors de superherois s'han vist influïts per aquest relat. Què és el que han fet? Doncs a DC tenen els drets dels personatges de Watchmen i han integrat els personatges de Watchmen en el panteó dels personatges de DC. Jo pensava que això seria un autèntic disbarat, no volia que ho fessin, això de veure el comediant al costat del Joker, amb Rorschach, amb en Batman, doncs no ho acaba de veure clar, però he de dir que, per començar, el relat connecta bastant amb el to de l'Alan Moore a la novel·la gràfica original i, a part, l'art d'aquest paio, en Gary Frank, és extraordinari. Jo no compro gaire de DC, però tot el que fan Geoff Johns i Gary Frank plegats, que són justament els autors d'aquest recopilatori, que va ser una sèrie llarga, ho compro tot i em sembla increïble. Connecta no només amb moltes coses de l'aventura original, sinó que al mateix temps integra bé aquesta història amb el cosmos de DC. Una cosa que jo pensava que no funcionaria, la veritat és que m'està atrapant la lectura i té alguns moments genials. Per exemple, hi ha un personatge que és un mim i té poders de mim i està en una presó i el comencen a apallissar. Com? Està en una caixa. No, el comencen a apallissar els seus companys a la presó i ell té uns poders que consisteixen en tot això que no es veu que fan els mims, doncs fer com si realment tingués armes i disparés. Realment és molt curiós i està explicat d'una manera, cal un talent dibuixístic extraordinari per convèncer el lector que una persona que no té res a les mans està fent servir objectes i llegir aquestes escenes que a mi em semblen un autèntic repte artístic i interpretar-les bé quan no hi ha pràcticament text a cap vinyeta em sembla extraordinari. Us ho recomano molt. De moment, a banda d'en Pastor, això són talents internacionals. Continuo amb el còmic, també de Males Herbes. No sé si aquest el coneixeu, Les extraordinàries aventures de Francesc Pujols. Són 5 relats curts en què el filòsof de la Torre de les Hores arriba a coincidir amb en Nosferatu, amb Antoni Gaudí. Té un enfocament de línia clara
línia clara franco-belga, fins i tot no és ben bé hereu de Hergé, però s'hi acosta, no? I em sembla una sèrie de relats bastant originals que connecten amb el geni i amb l'humor del propi Pujols, que és un dels pares intel·lectuals d'això, que és la filosofia catalana. Sabeu que és la persona que va dir allò d'un dia els catalans aniran pel món i ho tindran tot pagat. I, de fet, és una persona que va influir moltíssim en Salvador Dalí, que li té una escultura dedicada davant del seu museu. Un altre còmic, i aquest també en català, és d'Oriol García Quera i Gemma Pauner Xuriguera, Pompeu Fabra, l'aventura de la llengua. Pot semblar una qüestió difícil de tocar en un còmic, però en Quera té un talent especial per fer biòpics i per explicar històries d'època. Ell ha explicat històries d'època no només a principis del segle passat, sinó bastant més enllà, històries d'època medieval. I em sembla que és un relat que explica perfectament, d'una banda, qui era el geni normalitzador i normativitzador de la llengua, i al mateix temps doncs, és una manera d'endinsar-se en una història que pot semblar poc atractiva per lectors de segons quina edat i resumir doncs, d'una banda una obra i un llegat gràcies al qual doncs, nosaltres estem parlant ara del que estem parlant amb un cert rigor i no diem segons quines coses, de segons quines maneres, o intentem, si més no. I per acabar, un altre autor de còmic, aquest és amic meu, en Ricardo Peregrina, i l'he volgut portar precisament perquè acaba de treure un recopilatori que es diu El gran libro de los chistes guarros. És un recopilatori del Jueves. Aquí hi ha no l'he trobat al quiosc, no he estat capaç de trobar-ne cap. No m'estranya, no sé per què el Jueves tendeix a fer poc sovint aquests recopilatoris i, a més, a fer tirades curtes. Si t'interessa, Josep Maria, ja parlarem amb Ricardo a veure si... Això, que me'l firmi, ja ha posat? Sí, home, ha posat que me'l signi. Un dia d'aquests demanarem, Ricardo, si es deixa fer una entrevista a Can Multivers. Bona part, no sé si coneixeu Coitus Imperfectus, que és la seva sèrie al Jueves. Aquí hi ha bona part de les històries de la sèrie. També és l'autor responsable de Borbón y Cuenta Nueva, Hermi i Max, Horario de Oficina i altres historietes d'això, que és aquest humor així una mica d'estraler, per dir-ho d'alguna forma, no? Doncs això són les coses que he portat per aquí. Volia també parlar d'aquests relats com en diuen? Ecofuturistes. Ecofuturistes. El que passa és que mon pare, que és ecòleg, és qui s'ha endut el llibre. Jo vaig començar a llegir-lo, però no puc recomanar-lo més. Em va cridar molt l'atenció precisament perquè és un recull de relats d'autors diversos i perquè també trobo que ve molt a tomb que tractem aquestes qüestions no només des del vessant pessimista, que per descomptat és important de fer-ho perquè ens en ve al damunt una ben grossa. 11 anys. Però sí, és el temps que ens queda, no? En fi, jo el que puc dir-vos és que celebro que Males Herbes no només està publicant autors autòctons, sinó que també està, abans ho comentava amb el xat, publicant algunes obres poc conegudes d'autors de renom internacional. I que és la manera, penso, que es poden fer un forat a les llibreries aquestes obres, perquè són difícils de trobar moltes vegades, fins i tot en anglès i en castellà. En edicions. Digues, Anna. Anava a dir que d'autors internacionals també tenen El torn de nit de Stephen King. Sí.
I de fet el que voldria afegir, ja sé que ara és Sant Jordi, ara és temps de comprar molts llibres, però la resta de l'any no tots els llibres es poden comprar. Aprofitem per mencionar que les biblioteques, com a mínim a Barcelona, tenen moltíssims llibres de males herbes i realment val molt la pena. Sí. Doncs sí, i a més em penso que últimament tu això ens ho podràs confirmar, Anna, em sembla. Ai. Diria que s'ha unificat l'arxiu i que tu pots, ara que podem viatjar tantíssim, pots agafar en préstec un llibre a Barcelona i tornar-lo a Figueres. Sí, crec que abans, em penso que abans es podia, però s'havia de pagar, però pel que he llegit ara ja es permet no només dintre Barcelona, però sí entre diferents ciutats o pobles també es pot ara. Jo he agafat algun llibre tècnic per un curs que vaig fer i tal, a la biblioteca del poble, portat des de Barcelona i no m'han cobrat res. I abans del confinament, ja. Vull dir que no... Sí, no fa gaire corria per internet, evidentment, per cal Twitter, hi ha un compte que és un arxiu d'aquests d'imatges de TV3, d'arxiu històrics, i parlaven precisament de la informatització dels catàlegs de les biblioteques, això de l'any ja, doncs, us podeu imaginar, no sé quin any era, però sonaria que era als 80 i veig que la cosa doncs, ha trigat unes quantes dècades en estar plenament... I si parlem de digitalització i parlem de confinament i biblioteques, parlem també d'eBiblio, que és el servei de préstec, no és el servei de préstec d'e-books, perquè això tenen les biblioteques, però és com un servei de préstec de llibres. De fet, no sé ben bé quina és la diferència entre els llibres electrònics que presten les biblioteques i eBiblio, però jo sí que sé que amb la tablet a costa de molt patiment pels meus ulls amb la brillantor a la pantalla vaig llegir molts llibres a les biblioteques per eBiblio. Potser és el tema de que dels e-books estan fets per llegir-te en un e-book i tenen l'índex, tot ben la paginació i tal, i l'altre potser són escanejats PDFs a pelo que els pots obrir però que no té res a veure. No, eBiblio els llibres estan molt bé fets. Vaig llegir un còmic, com es deia? Un còmic molt raro però molt bonic sobre abusos sexuals. Quina ràbia em farà, que no me'n recordar-me, però també el recomanaria. No serà història d'una mala rata? No. Aprofito per recomanar-lo. Sí, ai, com es deia? Un còmic extraordinari. Bueno, si me'n recordo ja ho diré, però vaig llegir aquest còmic i està perfectament ho afegirem a les notes. I veure si el buscaré i l'afegiré. I després vaig llegir alguns llibres i es podien llegir molt, molt bé. De fet, ara tinc pendent de llegir també d'Editorial Periscopi, que me l'han recomanat molt, Nosaltres que no coneixem els homes, que també és un altre llibre que té un component fantàstic, pel que m'han dit. Avui he llegit que hi havia una recomanació d'en Xavier Antic al Twitter que deia que l'ha commogut i l'ha trasbalsat aquest llibre. Sí, a mi me l'ha recomanat la meva germana i precisament ahir em deia que està a l'eBiblio, que el puc agafar d'allà. Com es deia? Benicema! No, Becimena era el còmic que deia. No el conec, aquest. Becimena, doncs val molt la pena. No recordo l'autor, això ja sí que no em demaneu tant, l'autora. Ho posarem a les notes. Sí. Amb Z, no? Z, Becimena, sí. Nosaltres aquí a casa, ara ha estat el primer que hem agafat d'aquí del catàleg aquest de préstec online i Déu-n'hi-do, ens va costar Déu i ajuda, al principi, no acabàvem de veure-ho clar. Però sí, és una bona i una font a aprofitar també, no? Pel préstec, no? A mi, quan es pot, m'agrada, són els pocs llibres en paper que entren darrerament, vull dir, en comprem i en consumim gairebé tots electrònics per no tenir-ne més, perquè ja, ostres, arriba un moment que l'espai, a més, costa, no? Però sí. Però, ostres, el còmic, ho vam parlar amb una passada edició d'un multivers, el còmic a mi encara em costa molt i mira, passa això, que les biblioteques també tenen un catàleg prou interessant i jo, en el meu cas, estic rellegint i llegint novel·les que no havia llegit al seu moment, de novel·la de còmic europeu i de més, i, ostres, un goig poder tenir aquest catàleg a les biblioteques. I amb la nena, la meva filla, la Laia, de 9 anyets, doncs, clar, tot el tema de teens i similars està sent meravellós poder-ho llegir de la biblioteca, no?
Hem de fer mesos tots plegats. Ara amb el Covid ha estat complicat, com a mínim aquí a la del barri. Hi havia molts cartells, moltes queixes per la pròpia dificultat extra que els està suposant amb ells també. Jo l'avantatge que he trobat ara amb totes les restriccions que hi ha és que ara, com a mínim a la Biblioteca de la Vila de Gràcia, que és la que tinc més a prop, la que vaig jo, em permeten fer la reserva del llibre per mail, per correu electrònic. Llavors els envio, em podríeu, sisplau, reservar aquest llibre, els hi adjunto screenshot del carnet, de l'app de les biblioteques, i quan el tenen a punt, m'avisen i vaig allà, entro, vaig a la prestatgeria dels llibres reservats, l'agafo i ja està, ja no m'he de desplaçar. T'ha faltat un globo. Sí. Ni m'he de relacionar amb ningú. Exacte, és fantàstic, ho té tot. Aprofito per dir que l'autora de Bezimena és Nina Bunjevac, una autora, una dibuixant canadenca d'origen serbi. Sí. A mi el dibuix m'agrada poc, Me'l miraré pel que dieu, però el dibuix no em crida gens. Ui, a mi el dibuix em agrada moltíssim. I el fet que hi hagi vinyetes de text i vinyetes de dibuix també em va agradar molt. I sobretot que la història... Vam debatre molt al club de lectura sobre aquest, perquè em sembla que vam fer un club de lectura impromptu per discutir el còmic, el confinament, que s'havien cancel·lat tots els clubs de lectura i vam triar aquest, perquè estava a Biblio. I va generar molt debat perquè és una història que té moltes lectures. Realment val la pena. M'agraden molt els vostres clubs de lectura clandestins, el rotllo aquest. Un dia us parlaré dels meus clubs de lectura. Un dia parlem amb ells, sí, clar, el fem tots plegats, i tant. La primera regla del club de lectura és que es parla del club de lectura. Ostres, sí, et veiem qualsevol dia aquí amb un nyanyo. És que m'han tirat un llibre pel cap. A mi aquests clubs i tal sempre m'han fet por pel compromís d'haver-te de llegir el llibre. Hòstia, potser no he pogut, no és que no vulgui, no he pogut i sempre m'ha tirat enrere. Hi ha molta gent que ve sense haver llegit el llibre. Això sí, et menges spoilers. Clar, ja no pots anar... És com la norma no escrita. No podem no parlar de les coses que ens ha agradat d'un llibre per evitar spoilers d'algú que no se l'hagi llegit. Si estàs disposat a menjar-te spoilers, tu tira pelant. Ja, llavors ja no te'l llegeixes, però ja me l'han explicat. Vas per escoltar-ho. Jo no me l'he llegit ni me'l penso llegir, o sigui que expliqui. I ara ja la pel·li me la pela, ja me l'has explicat. Això mateix. I el llibre serà millor que la pel·li, o sigui que és igual, aquí ja està bé això. Ara us he de portar la meva xapa de el libro siempre es mejor, o què? No, però això que dèieu, jo tinc un amic que sempre ve al club de lectura i sempre s'ha llegit el llibre fins a la pàgina 70. És raro que vagis de la pàgina 70 i tot i així bé, així que... Podríem fer-ho per trams. Escolteu, el grup A us llegiu fins la 70 i fem el... Clar. També t'he de dir que el tercer grup es pot passar putes, perquè clar, el que li arriba ja, tu comences a llegir la pàgina 274 i vés a saber que és un exercici curiós. Llibre puzzle, llibre roleplay. Per destrossar un llibre, però... I aquesta gent que el que fa és llegir al final i si al final li agrada llavors es llegeixen tot el llibre. Jo tenia una mala costum que m'agradava, fetitxe d'aquests perillosos, llegir l'última paraula del llibre. El que passa que la visió perifèrica... No. Moltes vegades havia llegit coses que, com a mínim, si no desvetllaven tot l'argument, et podien donar, saps, allò, et podia... O fer estar tot el maleït llibre pensant en aquella cosa que havies vist de més. Sí, era una xorrada que feia, que ja no faig. Em costa, però també és veritat que, clar, no és el mateix. Amb la tablet control fin, ja no. Abans si feies allò de fullejar, l'olor del llibre, no? I, bueno, és una mica el rotllo aquest orgànic, no? Que té encara, evidentment, orgànic, el paper, no? Però mira, no puc dir per què, però això que has dit m'ha fet tornar a pensar en el llibre que m'he ensenyat abans, l'Alcatraz i los bibliotecarios malditos. Com es diu? És així? No. En anglès és Alcatraz and the Evil Librarians. En castellà no sé exactament com ho han traduït, que és la saga aquella que us deia infantil de Brandon Sanderson, que no puc dir perquè ve molt al cas, perquè seria un spoiler, però ve molt al cas del teu comentari. I la recomano altra vegada perquè mai es pot recomanar prou Brandon Sanderson. Us donaré molt la xapa amb aquest tema, en els successius programes, no sabeu què heu fet. No sé què he llegit jo del Brandon Sanderson, que em va agradar, però ara no li poso
No li poso llibres. Ara no són. No li poso una cara, no. No li poso una portada. Exacte. Ara no li poso... Penso, què collons he llegit jo d'aquest pavo, però... Bueno, espero que els apunts que fem a la web siguin més concisos. No sé, busqueu, mira, un link ja tallat. Estava bé, sí, no me... Molt bé, molt bé. En aquesta època, en aquesta pre-campanya de Sant Jordi atípica, com ja va ser l'any passat, evidentment, entenc jo que consumiu més llibres de l'habitual. És que avui ens feien un comentari, o l'Anna contestava un comentari, no?, que espero que sí, que nosaltres aquí en parlarem de còmics, llibres, pel·lícules, novel·les, fanzins, no sé, tot allò que caigui a les nostres mans i que ens sembli prou interessant com per comentar-ho, no? Vull dir que no serà l'últim ni el darrer programa que tractarem això. Potser no farem un monogràfic com avui, això seran peces o no. Bueno, l'Anna té per fer programes i programes. Farem com amb la Lliga de la Justícia. Aquest programa el remuntarem amb blanc i negre. Ja sé que és el de la Torre del Tiempo, aquesta. Us reserveu, vull dir, la típica novetat estacional de l'època, compreu allò que us ve de gust, us reserveu algun títol, jo això sí que ho he fet, típic títol que més igual llegir-me'l ara que d'aquí uns mesos, que moltes vegades dius, mira, és gairebé per posar-lo a l'estanteria i el llegiré, jo això ho he fet. Vosaltres com feu la vostra tria de Sant Jordi? Jo compro i llegeixo compulsivament, vull dir, no em reservo mai, vaig a una llibreria i tremola la targeta de crèdit, sobretot quan vaig a Gigamesh. Per Sant Jordi el que faig és volto per les parades i busco alguna cosa que em cridi. Sí que tinc com la norma no escrita de comprar llibres en català per Sant Jordi, sí que intento comprar-los sempre en català, però vaig sense idees prèvies, miro, remeno i el que em crida a les parades m'ho compro. Sí, jo, com l'Anna, també compro sempre llibres de tota mena que em criden l'atenció. A vegades el que em falta és l'espai per col·locar-los i el temps per llegir-los. Vull dir que això com més va pitjor, tant una cosa com l'altra. Però és cert que tampoc no deixo d'acumular-los i això és un drama. I per Sant Jordi, doncs el que faig és regalar, també. Per exemple, ara estic pensant... Ja he trobat un llibre per ma mare i justament demà les herbes. I pel Josep Maria també, un còmic abans. Jo he vist que ma mare crea i reprodueix nina de porcellana antiga i moderna i he vist que hi ha un llibre de relats de nines justament a Males Herbes i aquest caurà. Però bé, n'he de trobar un per cadascú de la família i això no sempre és fàcil, o sigui que ja veurem. Jo amb això igual, també. Però també vaig per inspiració amb els de la família. Vaig a veure què veig que els hi pot agradar. Jo he de reconèixer que soc un nen de centre comercial i que des del confinament, com que no surto massa de casa, doncs no és el mateix. Jo m'agrada passejar per centres comercials, entrar a la FNAC, mirar el que hi ha, i mira aquest. I agafo un llibre i me l'emporto i ja està. Això també és molt saludable. M'ha d'entrar pels ulls. I ara, com que entre que passo el dia llegint manga coreà al mòbil i que tiro d'Amazon per qualsevol cosa, doncs llibres poquets aquest any, 2. Molt mal. Deixa fer un disclaimer. Des d'aquí no recomanem que es comprin llibres a Amazon. Al contrari, com es diu aquesta associació de llibreries catalanes? Obrim les llibreries? Quina ràbia ara no poder-ho mencionar. Però busquem-ho, home. Els busqueu i els hi compreu amb ells, no a Amazon. Justament ahir amb algú de Twitter que deia quin desastre, dissabte era, cua per entrar a Norma, cua per entrar a Gigamesh i després es queixen que la gent compra a Amazon. Home, a veure, estem parlant de 2 llibreries que tenen botiga online que funciona perfectament. Sí, ho vaig llegir, sí, és veritat. Fora bromes, em sembla que posats a queixar-se, home, troba un motiu diferent perquè potser si vas a una llibreria de barri, primer que segurament tampoc no faràs cua, però vaja, no sé, em sembla
és justament un tipus de crítica que és difícil de fer a les llibreries, no? Que no s'han posat les piles en aquest extrem. El que passa és que moltes vegades el més fàcil és anar al més gran perquè té de tot. Però I a vegades el tema estocs. Jo, per exemple, compro llibres a Amazon moltes vegades perquè són els llibres que li demanen al nen pel col·le i no n'hi ha enlloc, perquè els professors a vegades no pensen prou bé que si tots demanen el mateix llibre d'un llibre amb una tirada petita en català, s'acaben. I és un drama aconseguir-los. Jo, còmics, per exemple, els compro sempre en una tenda petitíssima de la Rambla Guipúzcoa, que es diu Còmics Aventura. Què tal, Juan? Que ens vam conèixer un dia per eBay i fa 10 anys que vaig allà a prendre algun vell. Ens vam conèixer un dia per eBay. Sí, li vaig comprar una col·lecció completa de Spider-Man i una cosa va portar l'altra. Val. Sí, perquè hi ha altres xarxes per conèixer gent, però dic a l'eBay... Es fliparies per on lliga la gent, en sèrio. No, això no té... Això també té un programa. Sí. Això és increïble, sí. Però escolta, és una cosa molt important, que és el tema dels estocs. Jo he vist molts anys per Sant Jordi llibreries petites queixant-se que no els hi serveixen els llibres que demanen perquè els venen llibreries grans. Sí, entre centres comercials, Carrefour, FNAC, no sé què, amb els jocs... Jo he treballat a llibreries i ho puc dir, no? És un drama, això. Saps que et vindran a buscar justament aquella novetat i que la novetat és fàcil de trobar a les grans llibreries que coneixem tots, FNAC, Abacus també. Casa del Llibre. Però en canvi no. La petita llibreria de barri, que a més té una clientela fidel, perquè no hi ha res més maco que comptar amb el consell del teu llibreter, que sap què és el que t'agrada, sap què és el que et pot agradar i això que, no sé, que hi ha aquest preceptor personal que és el llibreter, moltes vegades no pot fer la seva funció justament perquè ha de recomanar, mira, això t'agradarà però no ho trobaràs a la llibreria. Aquesta llibreria on et servit amb tanta atenció. Te n'has d'anar a una altra banda. Això ho trobo una mica trist. Sí, però també potser és la gràcia del Sant Jordi, perquè hem d'anar a buscar l'última... La podem comprar tot l'any en qualsevol lloc. Jo per Sant Jordi... Totalment d'acord. Mira, que no ho he comentat. Jo mai baixo al centre, primer perquè el centre de Barcelona es posa així, i a mi no m'agraden les multituds, ni la gent, ni que em toquin ni se m'acostin. Ni la gent m'ha agradat. Ni la gent, en general. La seva filla va sortir. Però sí, jo sempre, sobretot per Sant Jordi, sempre a les llibreries de barri, a més amb ma germana, deixem les nenes a l'escola i anem a fer, ja tenim una ruta fixa. Hi ha moltes llibreries al barri, jo crec que moltes més de les que sembla, i quan te les coneixes anem fent ruta i ja... I a més, ja ho sé, que en aquesta llibreria compraré els del meu pare, en aquella llibreria compraré els de les nenes, a Casa Anita, que és la infantil, anem al Memòria, a Plaça del Taulet, anem a Maite Libros, anem al Haiku, que són els llibres en japonès... I és que hi ha moltíssimes llibreries, la llibreria de viatges, la llibreria anglesa, i totes les tenim super a prop. No hi ha cap necessitat en el centre ni cap necessitat... Clar, on visc jo? El que tu anomenes, per mi és el centre. Per mi ja seria el centre, però jo tinc, sí, molt bons records d'aquí, doncs de la plaça Virrei Amat, Fabri Puig, Pimolís, ficaven paradetes, molt a escala, però sí, tinc el record de comprar-me el Senyor dels Anells amb una paradeta d'aquestes típiques de barri amb la senyera. I ostres, sí, nosaltres fèiem la prèvia la fèiem al barri i sí que a vegades baixàvem, el que passa que, ostres, era bastant... és bastant impracticable, no? Però bueno, té tot el seu encant. Un Sant Jordi, ara no recordo de quin any, en Marc Pastor em va signar, doncs no recordo si Farista o Bioko, ara ho hauria de mirar. Vull dir, no soc molt de baixar tampoc, però de tant en tant sí que fer una volteta per allà al centre. I ara, en aquest Sant Jordi, vaig descobrir, ara visc al barri d'Horta, que he viscut tota la vida, el conec, però no havia passat, hi havia passat moltes vegades per davant, però no havia entrat una llibreria que es diu la Font de Mimir, que pel que diu a la web és la mitologia escandinava i per mi és la font d'anar a dormir. Clar, jo llegeixo la font de Mimir, sabeu el meme aquell que va sortir, no?, d'una japonesa, crec que va ser, que va fer la canya... I el que deia, fabulós, molt guai. I la sensació de retrobar-te amb
jo personalment amb una sensació de dir, ostres, està guai fer aquest exercici de dir, ostres, entrem i vam comprar un còmic a la Laia de les Sisters. El va triar ella, però ara està veient la sèrie i em va semblar collonut. I jo he encarregat un llibre d'en Joan Anton Català, que el tenim per Twitter, que fa divulgació científica, i ara que hem tingut doncs, tot el sidral de Mars, amb aterratges, drons i fins i tot emissions en directe, que em va semblar fabulós transportar-me. Jo tinc una especial predilecció pel tema de l'espai i de la carrera espacial i ostres, he vist, té un llibre que són les 100 històries de l'aventura espacial. És una lectura que, d'aquestes lectures d'anècdotes, d'històries que han passat en tota aquesta cursa, sobretot a mi personalment m'atrau molt llegir els inicis i tot el relacionat amb la Guerra Freda i la pugna que va haver entre les dues grans superpotències del moment, la Unió Soviètica i els Estats Units, que aprofito per recomanar, si algú ho té, no tothom ho té, l'Apple, com es diu Apple? Anava a dir Apple Plus, però no, Apple TV, el servei que hi ha una sèrie que està molt bé, l'estic seguint amb passió, que és For All Mankind, per tota la humanitat, que va precisament d'això, amb uns tocs distòpics, una variació en la història respecte de la història real o que diuen que va passar amb tot el tema de l'exploració espacial, que és molt interessant. Vull dir, no és cap spoiler perquè la sèrie no se n'amaga, i és a dir, els russos van arribar primer. I a partir d'aquí es desenvolupa la sèrie i la història. No conec massa gent que ho tingui, jo ho tinc de retruc perquè vaig comprar el meu iPhone l'any passat i em van donar el registre a la plataforma i m'ho han ampliat, no sé per quin motiu, suposo perquè som jo, el Cabo i 3 més que estem allà, i de moment ho estic aprofitant i és superrecomanable en aquest sentit. Ara m'he desviat bastant, m'he anat jo també cap a Mars, però sí, la novel·la que he encarregat jo aquí a la Font de Mimí ha estat aquesta d'en Joan Anton Català. El coneixies tu, Anna, aquesta llibreria? Aquesta llibreria no la conec personalment, no hi he estat, però l'he vist a Twitter i la segueixo a Twitter fa un temps. És bastant nova, oi, per això? O jo l'he conegut fa poc? No et sabria dir. No et sabria dir. Ara investigaré una miqueta. Has parlat de Mart i de l'espai, així que deixa'm fer una menció molt ràpida a l'exposició de Mart que estan fent al CCCB, que no sé si l'heu vist, a mi no em va entusiasmar, però podem discutir dies, si t'agrada el tema. La tinc pendent, vam estar mirant per anar, no hi havia entrades i... Jo la vaig agafar fa 2 mesos i vaig poder anar aquest diumenge passat. Doncs sí, ens ho reservem. Dius que no et va agradar, No, que va acabar de ser el que esperava. Em va decebre una mica, sí. Però ja en parlarem quan la vegis. Un cop vist Mart ja... Escolta, ja ves. Tot molt roig. Molta pols. Això sí, surten molts llibres, veus? Molt roig. Surten els clàssics, Marte Rojo, Marte Verde, Marte Azul. Això és el maco, surten molta literatura relacionada amb Mart. Així que podrem fer un enllaç dels 2 programes. Perfecte. Però sí. Doncs el Josep també tenia recomanacions avui, no? Bueno, en teoria tothom, però les meves s'han preparat mentre treballava i anava pensant, perquè clar, em diu aquest matí, fem un de Sant Jordi, vinga, va. Sí, bueno, jo més o menys igual, les coses sempre van així. M'he preparat avui com he pogut. 2 coses, un apunt abans, perquè se m'ha anat del tema. El meu sogre tenia una papereria i tal, i ara que parlàvem d'això de les tirades petites, de les tendes petites i tal, recordo amb Harry Potter, amb el 3è llibre, li van vetar perquè una papereria rival va portar un tiquet fals conforme havia venut el 2è llibre abans d'hora, que era mentida perquè tampoc l'havia tingut. I llavors bloquejaven que tinguessis estoc del següent. O sigui, merdes d'aquestes, les papereries petites les han passat putes. Amb la super... O sigui, de fet, ell tenia reserves i jo vaig haver d'anar a buscar a la papereria que hi havia al Baricentro que em venguessin llibres a preu de venda per poder vendre'ls a la gent que el tenia reservada.
Merdes així, les que vulguis. I després que jo era molt de llibreters de vell. O sigui, jo no comprava llibres nous fins que em vaig independitzar. A casa meva es anava a passejar els dissabtes pel centre i es anava a 4 o 5 llibreries de vell i es miraven allà el que hi havia i t'ho portaven. I això ja no es fa. Jo havia fet alguna vegada al Mercat de Sant Antoni, sí que n'he comprat. Sí, jo ho faig encara. Més bueno, és que ja no còmic. soc pixapins, collons. Ja no visc aquí, que m'agafa 30 quilòmetres. Tot suma. És veritat, que això donem per fet que tothom Sí. pot fins i tot saber el que és i no, és veritat, no tenen per què. No sé fora de Barcelona, però aquestes llibreries Reread i després els llibres, el llibreter de vell que hi ha al voltant de... A la plaça Universitat, a Barcelona. Sí. És un recordo. Sí. A banda d'això, per descomptat, el Mercat de Sant Antoni, que també ha viscut una època una mica complicada amb tot això de... Al Mercat de Sant Antoni, per exemple, el company aquest on vaig a comprar-li còmics, tota la vida ha tingut parada allà. I diguem que els van fer una mica fora els que portaven allà tota la vida perquè els lloguers són impagables. Gent que ha tingut parada al Mercat de Sant Antoni tota la vida ja no la té perquè no pot. I van netejar ràpid al mercat. És una pena. Sí, bé, suposo que també és un lloc, una àrea molt disputada, amb una clientela que és fixa, una zona concorreguda. De fet, ara jo hi he anat últimament, aquests últims 3 mesos potser he anat 4 o 5 vegades i he hagut de fer cua per poder passar per cadascun dels passadissos, perquè, evidentment, hi ha gent, per normativa derivada de l'emergència sanitària de la Covid-19, t'has de sucar les mans amb alcohol per poder entrar i s'ha d'observar una distància de seguretat. Clar, també és veritat que és molt més còmode de visitar ara el Mercat de Sant Antoni que no ho era abans de les obres. Però això també ha suposat un temps, hem estat potser 5 anys amb un Mercat de Sant Antoni que era fora del Mercat de Sant Antoni. Sí, era com un tandall allà enmig, era no sé, aquella cosa que no... Era aquell... Sí, semblava com la mateixa estructura que fan servir per ficar un mercat provisional o un... És el que hi havia. Jo el record del Mercat de Sant Antoni era fer la volta, molt atapeït, agafar un punt de referència. Comencem per aquí. Vinga, som-hi, anem a fer la volta. I, home, millor, si s'han millorat accessos i ubicacions i demés. Res a veure. També, no sé, jo soc dels que enyora aquella època de canvi a cromos i fotocòpies de Son Goku. I d'altres coses. A les nenes. A mi em va sorprendre, però les va posar i encara n'hi ha. Encara va poder canviar cromos. I es mouen calés allà amb això, amb els cromos. Sí. Home, el tema dels cromos, un altre programa. Hòstia puta, la clatellada, vull dir, la qualitat és fabulosa, excepcional, el que vulgueu, però mare de Déu, un sobre val una morterada, hòstia, és que fa poc, al meu compte personal de Twitter vaig trobar uns cromos d'una sèrie que es deia Monstruos o Monstruosos o alguna cosa així, que eren de cartró, amb una cosa... boníssims. Sí, era el genet sense cap o un militar sense... Jo què sé, que era un zombi, però eren la pròpia mida, fora de... Ja era petita, un cartró imprès de qualsevol manera gairebé. Hòstia, fabulós, una cosa... Però clar, valia 5 duros. A la meva època 5 duros, potser abans fins i tot menys, però hòstia, és que ara els trobo molt cars, Sí, recordeu d'aquells cromos de Garbage Pail Kids? Com en deien en castellà? La pandilla basura? Sí, no? La pandilla basura, no? Aquest de Monstruosos, jo recordo que em van regalar l'àlbum i els cromos, que a mi em feien por, perquè jo era un cagat, i encara. Si són la mateixa col·lecció que jo recordo, en una cursa pel camp, que jo devia tenir 9 o 10 anys i que m'obligaven a córrer. Els papes. Sí. No, l'escola. Era un tal a l'escola.
No sé, jo anava poc al Mercat de Sant Antoni perquè em feia molta vergonya que canviar cromos, el meu pare em portava, em feia molta vergonya, però l'únic record que tinc era una que anava amb una pileta petita de cromos, però just tenia el cromo que li faltava a un noi, a un nano, era l'últim, i li vaig agafar els meus pipis. Aquest em falta, dic, vale. Dic, no sé, per qui me'l vols canviar? Diu, no, és l'únic que em falta. I em va donar un taco així, que jo no vaig omplir més de mitjar-lo. Veus? Et feia vergonya anar-hi, però quan hi vas anar... Tots els que li quedaven. Jo ho portava molt malament. Jo no sabia canviar. Jo tampoc. Era molt tímid, m'enganyaven. Mon pare, que feia l'exercici de bon pare de dir espavila't, i jo ho portava molt malament. A mi també em passava que amb les cartes de màgic... molt malament. Jo encara ho porto molt malament. Recordo que abans he dit el meu pare va portar les meves filles a canviar cromos. Ostres. A mi no m'hi veuràs. No, a mi també em sabia molt greu dir, hòstia, és aquest que em falta, bueno, va, te'l dono. Però... Sí, tu tenies un sac de vegetes, allò que deies. Estic un dels collons ja dels mateixos. Sí. Bueno, me n'ha donat 2. Què sé, Sí, hòstia, tot un univers. No sé com hem arribat a patar aquí els cromos, perdoneu, però... Hem començat parlant del mercat de llibre de vell i mira... Cultura dispersa. Jo tinc una edició molt xula d'un Fahrenheit que vaig comprar una fira d'aquestes de brocanters, típica fira que pots trobar-te de tot. No sé, pots trobar un tocadiscos vell, un cas de la Segona Guerra Mundial, i en un raconet un senyor tenia una pila de llibres i entre ells tenia un Fahrenheit que em va semblar molt xula l'edició i, ostres, guai, són d'aquestes compres que et deixen, sabeu, aquell toc xulo. I un d'Asimov, no sé si era un contes o algun de robots també que està que es cau, però és simplement per la pròpia edició, no? Vull dir, ja és veure'l i dius, ostres, a per ell. Ja el tinc, probablement, segur, ja us ho dic, però aquelles edicions no tenen valor, li dono jo, el valor de dir, ostres, és de l'època, no? És una edició, potser no de l'època, perquè de l'època ja el senyor Asimov va escriure les fundacions i els robots ja fot molts anys, no? Però una edició de segons quins anys, o que recordessis tu de petit, no? Jo tinc... Se n'han fet de molt xules, no? Però tinc algunes presents, no són ni les més maques potser, ni les millors, però són les que recordes tu i dius, ostres, a veure si les trobo, no? O per completar moltes vegades, no? El meu equivalent... Aquestes, per exemple, aquestes són un clàssic. Mira, l'han de Fahrenheit. Aquest, precisament, l'altre algú parlava a Twitter, aquestes edicions són molt típiques. Aquestes edicions a Gigamesh les tenen moltíssimes. Tinc alguns aquí i alguns al dormitori. Sí. D'aquestes edicions i de les noves i de les noves antigues a Gigamesh en tenen un fotimer. Bueno, el Jordi, el meu equivalent d'això que dius tu és El ojo de la mente, que vaig trobar en un llibreter de vell i que ho vaig flipar perquè era, abans que sortís l'Imperio Contraataca, la continuació de Star Wars, bastant diferent de com va acabar sent. I que no era oficial, però tenia coses estranyes i tal. Bueno, tenia l'aprovació de George Lucas. El que passa és que, per exemple, no hi ha en Han Solo perquè en Harrison Ford no havia signat per la seqüela, per una possible seqüela. I perquè inicialment el Han Solo era un secundari que estava allà per portar-los, però després va molar. Però va ser per això, O sigui, Sí. Com... És l'Alan Dean Foster, l'autor? Alan Dean Foster, sí. Sí. Mira, espera. Doncs vaig sentir que ell explicava que era justament per això. En una entrevista recent que algú li feia a Tom, no pas de Splinters of the Mind's Eye, sinó d'alguna cosa... Ell ha continuat escrivint per Star Wars. És un escriptor de ciència-ficció reputat, però a més ha escrit bastant per Star Wars i criticava molt amb una fúria. Argos Vergara. M'encanta. Sí. Bueno, jo estic ara acabant, per fi, la trilogia de Thrawn. Farem també un monogràfic Star Wars en tota la seva amplitud. Això no ho hem comentat amb l'Anna, però vam parlar bastant de l'època de les novel·les i còmics de llegendes de Star Wars, que també hi ha uns quants escriptors de ciència-ficció. Crec que és el millor que han fet.
amb l'expansió de Star Wars, encarregar-ho a autors de ciència-ficció interessants. I, de fet, una altra de les recomanacions de Sant Jordi que volia fer és la nova sèrie de còmic de Star Wars, que el guionista és Charles Soule, i, ostres, quin goig llegir històries tan ben plantejades que, a més, es fixen en aspectes que no han estat desenvolupats a les pel·lícules, però que podrien considerar-se fins... Sí, on les ubiquem? On les ubiquem, per això? La sèrie nova té lloc entre l'Imperi Contraataca i el Retorn del Jedi. Estan explorant després d'explorar entre l'episodi 4 i l'episodi 5, és a dir, ja han explicat què va passar entre el final de la batalla de Yavin i l'inici de la batalla de Hoth. Això ja ho han explicat. Ara estan explicant entre la fugida de Ciutat Núvol, la Bespin. És el cànon, Això sí que segueix... Això és cànon, Ara... I la gràcia és que són històries molt ben narrades. Justament en Charles Soule, que és escriptor de ciència-ficció i, de fet, ara és dels escriptors que estan responsables d'aquesta nova etapa que estan expandint, que és l'antiga república. Jo no n'he llegit pràcticament res, només he vist algun dels còmics basats en els llibres aquests. I en Charles Soule s'ha encarregat primer dels còmics que expliquen des del naixement de Vader fins podríem dir, fins a Rogue One o més o menys. I estan molt bé, realment estan molt ben escrits. El dibuix també és molt recomanable, però trobo que és d'aquests escriptors que saben explicar històries que no només pel fet de ser de Star Wars, són realment interessants. Sí. Jo la pròpia trilogia del Timothy Zahn, Timothy Zahn, vaig entrar amb certes reticències, allò de dir, a veure, Star Wars, novel·les, no estava massa al corrent. Havia llegit, evidentment, que aquestes acaba la pena llegir-les. Aquestes sí que queden fora de... Ara ja està morta, tot això. Ara són a fora, però compte perquè estan integrant personatges del vell cànon i segur... Clar, jo el que he llegit, ara que venen noves fornades de sèries del Disney Plus i tot això, que en Thrawn cau. És a dir, alguna cosa... La mare Jade és un personatge que ha d'acabar estaria molt desaprofitat, vull dir, no aprofitar-lo... En Thrawn ja l'han recuperat i segurament Mara Jade acabarà caient. Clar. Havent sortit a tot arreu, a jocs, és que... Sí. Que part que és un personatge que mola, collons. Sí. Hòstia, mira, que n'hi ha d'altres que dius quan no se'ls podríeu haver estalviat. Mis amigo va a morir. No. Què hi farem? Pobre Ahmed Best. Doncs aquí podríem començar ja a passar el tupido velo, perquè si no ens quedarà res ja pel proper programa. Això, va. En fi. Doncs esperem que hagi estat de... Que ja hem acabat, n'heu fet preparar coses per això? Aneu a la merda? Sí, és veritat! No, ara no vull parlar, us donem pel cul. No, és veritat, quedaven... És que us tenia posats diferent de com heu parlat al guió. Digues, Josep Maria, que és veritat que ens has dit que s'explicaries coses i no ens has explicat res. Va, res, poca cosa. Ara no vull. No, home, I hem de parlar del superhumor, no, Jordi? Jo recomano, ho vaig ficar ahir, crec que va ser, la dona estava llegint un superhumor de l'època, també, d'aquests que eren un pagot de tot, plegat. Vull dir, normalment el superhumor jo els tinc en ment, evidentment, de Mortadelo i Filemón, però eren temàtics. Però aquest era una barreja d'aquestes impossibles i la meva filla s'ho passava bé. Hi ha algunes bromes
i sobretot el lèxic, explicar-li què vol dir Beodo, clar, ella em diu, no entenc de què parlen, no? I dius, bueno, mira, ja t'ho explicarem un altre dia, que era una altra època també, tot plegat. Però jo el superhumor el recomano sempre, el còmic, el TVO i qualsevol novel·la gràfica són benvingudes. Fem broma, però, ostres, està xulo també llegir-los. Endavant! Va, ràpid, 4 punts de coses que heu dit i 4 merdes que no tenen res a veure. Amb el tema Cyberpunk, el Neuromancer, ni puta idea que havia sortit en català i em sembla meravellós. El Cyberpunk és un... Bueno, sempre m'ha encantat perquè ja us he dit alguna vegada que és el meu joc de rol preferit i vaig perdre moltes hores. I el gènere distòpic futurista donde todos vamos a morir, que el tenim a sobre, o sigui, és així, les corporacions ja dominen el món. M'encanta, vale? Llavors, de recomanacions fàcils de Cyberpunk, clar, la putada és que gairebé tot està en castellà, però el Neuromancer el tenim en català, llavors un altre dels famosos bastant comercials assequibles és l'Snow Crash, Altered Carbon, que el coneixereu de Netflix, que van fer la sèrie, que no està... La sèrie és una mica penyazo, o sigui, comparat amb el llibre és bastant dolentota, el llibre és bastant millor. Ready Player One el tenim en català, és comercial a tope, és per boomers com nosaltres, perquè totes les referències són dels 80 i els 90 i la meitat ens les perdem amb la traducció, però ara ha sortit... El Ready Player 2? El mes passat, el Ready Player 2, que encara no he tingut collons. Que no ha sortit en català encara? Ni sortirà, com a mínim fins que surti la pel·li, segur. I també hi ha Armada, que jo l'hauria de tenir per aquí. Armada és una altra castanya. O sigui, A veure... Molt bé, recomanant aquí a tope. L'Ernest Cline és un tio... Per mi, vindria a ser el Código da Vinci del tema ciència-ficció i fantasia. O sigui, el tio no escriu bé, però viu de referències, i com són referències melancòliques de les coses que t'agraden, Armada és bàsicament l'últim Starfighter en fàcil, nivell fàcil. Sí, aquí ens la colen, vull dir, a la que fots, 4 referents així, pop de l'època. Sí, però mira, m'heu recordat un llibre que em va fer molta gràcia. Vas per la pàgina 30 i ja saps com ha d'acabar el llibre i tot el que ha de passar. Però bueno, te'l llegeixes igual perquè et fa gràcia, o almenys jo me'l llegeixo perquè em fa gràcia. Aquest el coneixeu, parlant de Ready Player One? A mi em va fer molta gràcia, ho vaig llegir fa anys. Pratchett no hi he entrat mai perquè sempre m'ha tirat enrere no saber per on començar. Això no té res a veure amb Dismon. Absolutament res a veure. Aquest el podem llegir. Pratchett també té thrillers i té de tot. Sí, però clar, sempre et diuen no, Pratchett has de llegir El Mort, que és superguai El Mort, jugues al joc de Mundo Disco a principis dels 2000, mola, dius, vale, doncs guai, m'agrada això de la tortuga que té el món a sobre. No, aquest és un noi que està jugant a un Space Invaders i quan està a punt de matar l'enemic final li apareix un missatge que diu We surrender. I a partir d'aquí... Me callo. I a partir d'aquí ja la cosa complica. Em sona un altre gran de la ciència-ficció. Què estàs pensant ara? Que també està en català, que hi hem fet pel·li i tot. El joc d'Ender. Clar. Sí. Sí, que l'he mencionat abans, que també està en aquesta editorial. I és una edició molt xula. La que jo tinc en català del joc de l'Ender és amb... Jo en català el tinc. Amb la portada... Sí, l'Orson Scott Card, putada que sigui com sigui, perquè durant molts anys va ser el meu escriptor favorit. Els llibres meravellosos d'ell són Un planeta llamado Traición. No el conec, aquest. Pues busca el que t'encantarà. I Niños Perdidos. Aquests 2 llibres són la meva capçalera, junt amb El Príncipe i un parell més, que s'han de llegir sempre. I el superhumor. I el superhumor. Que no falli. Com si només n'hi hagués un, saps? Sí, hi ha un, el superhumor, no? És canon, és Ibáñez. Tornant al Cyberpunk, en còmics tenim el Ghost in the Shell, per exemple. També és imperdible. I llavors hi ha uns rotllos comercials mitjanament, que és mig juvenil, mig d'allò, com el Warcross de la Mary Lou aquesta, que no està al nivell del Neuromancer, però es mengen patates al Ready Player One. Vale. Què més? Llavors, com ja heu parlat tot de la narrativa i les coses guais, jo parlo de lo que no és... El Kama Sutra! Aquest cada un es compri el que vulgui.
però podem buscar sexe tàntric, millor. Total, jo parlo de coses que no són una mica diferents. Filosofia en vinyetes. I més comptant la gent que no ha d'arribar a fer filosofia a batxillerat, una introducció en còmic bastant amena de la mà de... Em sembla que era Descartes, però ara t'ho dic. No, d'Heràclito, que ens porta pel riu de la filosofia, coneixent els majors filòsofs. És un repàs històric. No, un repàs històric i o és un novel·lat. Introducció a la filosofia, explica la lògica, els diferents tipus de lògica, demà ho diré. És el llibre de Sofia en versió còmic. Però en guai. I no és tan pesat com el llibre de Sofia. A mi el llibre de Sofia m'agrada, també l'ensenyaré, tinc per mi. Però és pesat. Jo li tinc molta estima per l'època en la que me'l vaig llegir, però sí, se'm va fer llarg, És pesat. Hi arriba un moment que ja la pròpia narrativa ja cansa una miqueta. I comptant que era un llibre que et feien llegir a l'institut, era pesat per jo me'l vaig llegir per bici. Bueno, jo també. A mi no me'l van fer llegir, el vaig llegir per compte pròpia. En català. El Jan i jo vam estudiar amb Aristòtil. Jo me'l vaig llegir també per voluntat pròpia, però perquè vaig escollir llegir Un mundo feliz d'Aldous Huxley com lectura obligatòria i aquesta era la segona opció. Sí, vaig escollir bé. Però mira, el mateix autor aprofito per recomanar aquest que m'agrada moltíssim més i no és tan conegut, El misteri del solitari. Aquest no el conec de res. De què va? Molt millor que el món de Sofia. És que el món de Sofia és pesat, però la gent, el món de Sofia, el món de Sofia. Com que no han llegit res més de filosofia, doncs diuen guai. Potser era difícil no acabar-lo fent una mica pesat, fent la repassada que fa a la història de la filosofia, Vull dir, el que no pots adulcorar és segons quines filosofades de segons quins autors. Tenim aquí l'Heràclitos explicant-ho. Amb dibuix molt millor, home. Amb dibuixets, home. Molta lletra, molta lletra. Però ha passat 30 anys, també això hem de dir. Sí, mira les instruccions de l'IKEA. Vale, què més? És del 91, el món de Sofia. 30 anys. El mètode Ikigai. Del Kirai, no sé si coneixeu el Kirai, és un dels grans bloggers del Japó, sí. De los albores de l'època de GeoCities, era un dels pocs que tenia pàgina pròpia fora de GeoCities. Sí, quan els blogs molaven. Sí, és un dels... Jo el seguia amb devoció. Sí. I és un dels primers espanyols és un dels primers espanyols que va acabar al Japó a través d'una Vulcanus, i allà es va quedar el tio i ha fet 3 o 4 llibres sobre cultura nipona. I aquest del mètode Ikigai, el mètode Ikigai és una manera de trobar el que has de fer a la teva vida, és barrejar el que se te da bien, el que et pot donar calés, allò que és bo pel món i el que està en el diagrama de Venn al centre, allò és l'Ikigai. I és un llibre per ajudar-te a trobar-ho. Vale. Moltes coses, Com de factible és poder trobar el teu Ikigai laboral? Bueno, depèn de quan comencis a practicar l'Ikigai. Si comences des d'aviat, és relativament factible. Sempre que no sigui cultivar o fer ninotets de Hamabits. No ens hi guanyarem la vida amb això. Què més? El llibre del Duchement. Pablo Duchement, no sé si el coneixeu. Home, sí. Vale, és un gran de Twitter que té una... Bueno, fa una tasca molt important. Aquest home de conscienciar sobre la ciberseguretat en general i bé, explica-ho tu, Josep Maria, perdó. Bueno, és un professor canari que també és pèrit judicial i tracta temes sobretot de menors i xarxes. I si el seguiu a Twitter, ell penja casos reals amb dades alterades i tal per protecció de les víctimes i tal, perquè vegis els perills d'enviar aquell nude al teu nòvio, de no vigilar amb el que penges a no sé on, del bullying tal... Sí, els adolescents, menors... Sí. A mi em va impactar molt un dels seus últims fils, el de les dades bancàries, que com només amb el teu telèfon i la còpia del teu DNI et poden obrir un compte, demanar-te un crèdit i tot t'enteres de res. I ara la moto, pagui-la, senyor, té una moto aquí al seu nom. Sí, brutal. Al·lucinant. Doncs el Pablo, el professor Duchament, va patir assetjament escolar de nano
I aquesta és una guia que va fer per pares per detectar el rotllo quan li estiguin potser fent bullying al teu nano i mola perquè explica coses de bullying que només sabem el que ens han fet perquè la majoria de vegades són coses de niños o no la majoria de gent que fa bullying no sap el que està fent. Després quan li dius de gran dius, hòstia, no sabia... Bueno, doncs sí, fills de puta. M'he quedat així per culpa teva. I és una bona guia, tant per pares com per professors. Jo aquest el vaig comprar perquè em vaig comprar 4 perquè amb això, perquè els volia donar a les biblioteques del poble on visc, les de l'institut, les del col·le i la pública. Perquè amb aquests llibres i... Bueno, ell té un Patreon on et pots subscriure i ell investiga casos de menors a famílies que no els poden pagar amb els calés que recauda en aquest Patreon i amb la venda d'aquests llibres. Vale? Llavors, bueno, el petit gra de sorra que pots fer per això. Pots aportar. Sí. Té d'altres, oi, títols? En té més d'un, oi, de publicat? Ara n'està fent un segon, em sembla, o l'acaba de publicar, però no l'he llegit. Què més? Jo parlo aquí ara sobretot de llibres així rarots i que no són d'autoajuda i merdes d'aquestes, ¿vale? Però de l'Arol a poc, un altre tema que a mi m'encanta, que és el sexe. Maria? Una de les coses que més he gaudit treballant és fer pediatria i parlar amb els nanos de sexe. I una de les coses que més em flipava és quan venien la nena i la mami superamigues a la revisió dels 14 anys, sense cap acritud cap a aquestes mares, ni cap judici de valors ni res, ¿vale? Superamigues, nos lo contamos todo, que tu els hi preguntaves si havien fumat, si no sé què, si tenien parella. No, nosotros nos lo contamos todos, ¿no? I mentre et deien això, tu anaves llegint. Tal dia, demana la pastilla el dia després. Tal dia, demana la pastilla el dia després. Tal dia, bueno, i tu, clar, no els pots deixar venuts. Tenim un gran forat en l'educació sexual dels nanos. L'altre dia vaig veure a Twitter un estudi que era del Regne Unit que deia que el 60% del que aprenen els nanos ho aprenien en bibliografia. Em vaig quedar flipant. Jo crec que si allò era de debò, o mentien tots o aquí no passa això. La majoria O què consideren bibliografia? Sí. Bueno, és que no, això estava a part. Les pàgines porno, el porno estava a part, sí. Aquí això no passa. Els nanos aprenen sobre sexualitat amb el porno. Blanco i en botella. I les noies tenen la sort de que n'aprenen parlant entre elles, també una mica més, d'una manera més sana que no pas com n'aprenen els nois. I molts nois també aprenen amb la primera parella sexual i tal. Però bueno, l'Arol Apoc té un llibre molt xulo que es diu Les coses clares, que la descripció és molt adient perquè és així, que és el libro sobre sexualidad que los padres querrán comprar y los jóvenes querrán leer. Però és així, o sigui, sense tabús... Si em deixes Digues. Fer un comentari, Josep Maria, mon pare, quan vaig fer, jo diria que 14 anys, em va regalar un llibre que segur que tots coneixeu per una pel·lícula de Woody Allen, que és tot allò que vostè volia saber sobre el sexe i no s'atrevia a preguntar-ho. Del doctor David E. Reuben. I clar, és un llibre que està molt ben explicat, que si el llegeixes avui en dia, jo ja quan el vaig llegir, doncs fa 30 i tants anys, ja 30 i pocs anys, em va semblar que hi havia alguns aspectes en què, tot i ser molt modern, segurament per l'època en què va ser escrit, havia quedat bastant superat, però tot i així hi ha molts aspectes que continuen sent interessants i que haurien de formar part de l'educació sexual de qualsevol adolescent. No sé. Però mira, jo que encara diria més que els llibres en l'educació sexual dels adolescents són molt importants, però jo diria que encara és més important parlar amb ells i crear oportunitats que es parli amb ells. Ara, però jo ahir estava al lavabo i com a casa meva tothom entra a tot arreu sense
Doncs bueno, jo m'estava posant l'aro, les nenes van entrar, mama, què és això? Per què serveix i per què t'ho poses? Doncs així, pim-pam, després de sopar, entre que s'anava allí, doncs vam tenir una conversa sobre mètodes anticonceptius. Les nenes tenen 9 anys. És importantíssim. És millor, jo crec que encara és millor això que no pas que ho llegeixin en un llibre. No, i tant. Home, per descomptat. El llibre no li has de donar per... Mira, niño, léete esto, que et farà falta. O sigui, per mi el llibre és l'excusa per acompanyar i dir, mira, mirem això, tal. De fet, en el meu cas, mon pare és biòleg, de manera que em va donar el llibre, però les converses ja les havíem tingudes abans. Però la idea és no tenir la conversa. A mi em van assentar un dia i em van dir anem a parlar d'això i va ser en plan... No ha estat mai així, ni amb mon pare ni amb ma mare, a casa nostra. Moltes vegades tard, ja, que deies, sí, ja que m'estàs explicant... Jo no, recordo perfectament que feia tercer d'EGB. Sí? Tard no va ser, però va ser una mica raro i jo prefereixo que generin les converses més còmodament de seu aquí que anem a parlar. A casa meva el meu nano ja té el tic de quan detecta un comentari sexual, allò, los ojos vueltos. A part, tenim un amic que és el pare també d'un amic seu, amb el que en el moment que ens trobem comencen a caure els acudits sexuals, allò, bueno, els matxaquem de mala manera, pobres nanos. I a part tinc un altre grup d'amic que és el 5 i ja surt la rima, és instantani. Vale? Llavors, però el teu nano té 14 anys, no? 14 anys, sí. No, 15. És una altra fase, 15, és una altra fase. No, però la nou té dominadíssim, o sigui... I mola perquè, hosti, estic supercontent amb la seva profe, felicitats, Esther. Al seu col·le ja han parlat obertament a una classe de tercer de sexualitat, de bisexualitat, de sexualitat, de tot. O sigui, que dius, collons, molt bé. I, bueno... Compte perquè això és cada cop més delicat. Quan s'ha parlat del PIN parental, el famós PIN parental, s'han tractat aquest tipus de vetos. És a dir, pares que no volen que els seus fills sentin a parlar de res que tingui a veure amb educació sexual. Ja no parlem de qüestions ideològiques. No ens ve de nou, això. Clar. Això és per descomptat, sí. La informació és poder. Ells potser consideren que amb els pares som nosaltres, que amb la mare soc jo, que t'acompanyi al lavabo perquè no entrin. Sí. No hi ha problema. Són interpretacions. De tota manera, hi ha un programa bastant bo que van fer a 8TV, que es deia Oh My Goig, que és un programa de sexualitat, el feia una sexòloga, que anava pels instituts fent tallers de sexologia amb els nanos, i aquests tallers estan gravats i explicats per ella, i era estava bastant bé, molt ben tractat, i molt bé, molt real i molt normalitzador tot. Jo tinc la primera i segona temporada, la tercera no l'he trobat, però segurament a la carta del 8TV potser hi és. Ni idea. I què més de llibres? L'Arola Poc, allò, i uns del gènere, però que són en castellà, que ja tenen els seus anyets, que són aquests 3, no caigueu. Expectació. Sí, del Paul Hoffman, no sé si el coneixeu. La mano izquierda de Dios. La mano izquierda de Dios, les 4 postrimetries i l'últim, que és el batir de alas. Però espera, estic al·lucinant, perquè aquestes portades són exactament idèntiques a les cròniques del Mago Negro. La mateixa portada, diferent títol. Pues no. Les cròniques del Mago Negro, com es diu aquella autora que m'encanta? No és un mago. T'ho juro que la portada és la mateixa. El personatge que tens en portada és el mateix. Que has comprat, Josep Maria? A veure... És pirata! No, un dia podem parlar d'edicions que reaprofiten portades. Sí, s'assembla molt. No és la primera vegada que ho veig. Doncs s'assembla molt. El Paul Hoffman és un escriptor que va predir el col·lapse del sistema financer, que no té res a veure amb aquests llibres, cap allà el 2007, amb un llibre que es deia The Wisdom of Crocodiles, i que és un tio que havia estat censor cinematogràfic, que té un altre llibre que va precisament de les seves històries com a censor, un llibre d'humor negre que és molt guapo també, molt entretingut. Però aquests llibres molen perquè és fantasia èpica la típica que a mi m'agrada, que sóc molt bàsic, que és el creixement, el viatge de l'heroi. El viatge de l'heroi, sí. I que normalment, si a més és un antiheroi, encara m'agraden més. I és bàsicament això, barrejant bastant crítica amb el tema de religió i de més, i mola.
Trudy Canavan, el mago negre Trudy Canavan. Perdoneu, és que em queden coses al cap. Sí, ja compararem portades. Aquesta edició és de l'Esfera de los Libros. Jo és que aquell no el tinc en físic, no sé de qui és l'edició, el tinc en electrònic. I què? Però sí que I tinc aquí també aquest que me'l va recomanar l'Anna, que el tinc aquí... Mira, el germà. El tinc aquí pel nen, però si li dono això a un nen que no és capaç de llegir 60 pàgines, me'l fotrà pel cap. O sigui que... Ves retallant i li vas donant... S'ha quedat per la dona. Quin títol era? No Ai, perdó, sí, això està molt bé. El guerrero a la sombra del cerezo. Explica de què va, Anna, que jo no l'he llegit. Una novela cruda y bella, cargada de matices, que nos hace viajar a través de un Japón devastado por más de 2 siglos de guerra, entre cuyas cenizas, sin embargo, no em llegeixis això. Digues de què va. Són 2 històries en paral·lel. Comença amb el fill d'un shogun, crec, si no m'equivoco, que arriben i massacren a tothom, i el nen s'escapa i amb un protector que el prepara per la venjança, bàsicament, per venjar la seva família. I en paral·lel hi ha una altra història... Molt Jedi, tot plegat? Sí, d'un metge, també... També Jedi. També Jedi, que també es vol infiltrar a una cort. I amb tot això, amb les guerres de fons. Està molt bé. La veritat és que me'l vaig comprar en digital amb una oferta d'Amazon, que valia €1 i em va agradar tant que vaig pensar que em feia vergonya haver-li pagat només €1 a l'autor per un llibre que m'havia agradat tantíssim i d'ahir vaig anar i me'l vaig comprar al Maite Llibres, la meva llibreria preferida. Salutacions, ens veiem divendres. I ja està. Qui és l'autor? David Begil. David Begil, sí. Que també té un altre llibre, encara no he llegit, però tinc pendent, que és 8 millones de dioses, que també està ambientat a Japó. Ni més ni menys, 8 milions. Sí, són pocs, queden curts. Déu-n'hi-do. Va, Jordi, has de tancar. No, ostres, la veritat, jo avui he estat jo entre punts de la UOC, si voleu us recomano... No m'he preparat, no he fet els deures. Jo ja us dic, aprofito normalment el Sant Jordi, entre d'altres coses, per comprar aquelles reedicions o aquells llibres que vull anar completant i anar fent. Ho deia al principi, la mà de la Úrsula K. Le Guin, i potser cau algun altre, segur. Vull dir, aprofitaré el moment per fer aquella compra compulsiva. Vaig veure un còmic que em va agradar, de Lovecraft, de les muntanyes, com es diu? De la locura. Muntanyes de la locura. Ara que dius de Lovecraft m'han recordat una altra cosa. Una edició que em va agradar molt. El vaig a buscar, a veure si és aquest el que dius, un momentet. Sí, perquè n'hi havia 2, a veure quin em porta. N'hi havia un de molt gran, era que no ens escolten, més car, i després hi havia un que era una edició d'una mida que m'agraden a mi particularment, els còmics d'aquesta. No entenc de mida, segur que té un nom, no sé com dir-ho, la quartilla aquesta. Sí, vull dir, una mica més petit del Dina 4 foli que estem acostumats i guai, no sé, em va agradar molt el dibuix i, evidentment, la temàtica de Lovecraft que em va semblar xula. Sí. Em sembla que hi ha més d'un volum perquè ficava 1, per tant, entenc jo que... Seria una cosa interessant de fer, vendre un llibre amb un número random. I la gent, clar, s'emprenyaria molt, de dir el 3. Doncs no. Aquest no sé, aquest és el que dic jo és tot tinta, vull dir, és blanc i negre. D'acord. Molt bé. Com? No veieu la segona hora, collons? Ostres! No, dic, qui s'ha colat? M'ha molat. Bueno, una cosa, ara que dius del Lovecraft, se m'ha oblidat que volia parlar d'un altre gènere molt curtet i molt ràpid, que és els jocs de rol, que sempre cau un per Sant Jordi, encara que no tinguem qui jugar. M'encanta llegir sistemes de jocs de rol. I els senyors de No Solo... I llavors això em porta a parlar dels senyors de No Solo Rol, que s'ocorren bastant, encara que siguin uns capullos amb les tendes i facin competència deslleial, fent campanyes per Twitter i tal, que les tendes no poden igualar. Molen perquè quan tu compres el llibre
físic et regalen el llibre digital. I això és bestial, comptant que els Per imprimir senyors... fitxes. Comptant que els senyors de Dragones i Mazmorres et fan pagar 40 vegades pel mateix. Però vaja. Bueno, els No Solo Roll tenen la línia del Zulu, però també tenen la línia de Cultos Innombrables, que és una línia nova amb un sistema que es diu Hitos, que és un sistema molt narratiu i molt d'interpretar papers més que de tirar daus, i molt guapo, donde eres el malo, i si el malo mola. Llavors, encara que sigui només com a lectura, tens el llibre ara acaben de treure el d'Habitació 311, que és una aventura autoconclusiva, curteta, pels aquest sistema Hitos i aquest joc de Cultos Innombrables. Però qualsevol... Al principi havia entès ojitos, no t'ho perdis. Hitos. Sistema de ojitos, dic, maco, mira, no sé. Hitos. Podríem dir assoliments, també. Assoliments. Així, quan has dit que ens organitzes la partida d'assoliments? S'haurà de fer alguna cosa, clar. Si tinc algun qui jugar, jo la jugo, no hi ha problema. Vale. Llavors, aquests de No Solo Roll, a part d'aquesta línia de Cultos Innombrables, tenen un llibre sol, individual, que són unes quantes aventures, són quants actos, que és La Maldició del Signo Amarillo, que són 3 escenaris amb 3 sistemes diferents. O sigui, pots jugar l'aventura, que és rotllo Lovecraft també, amb el sistema Hitos, amb el sistema... on està? Amb el sistema Hitos, amb les regles de la llamada del Zulu o amb el sistema Innombrable, que és el que porta el joc, el llibre. Vale? I és un llibre autoconclusiu que amb allò ho tens tot. I després, ja aprofitant, aquests de No Solo Roll han recuperat una cosa de la nostra infantesa dels boomers, que són els llibres de los librojuegos. Vale? Els de Tria la teva aventura? Sí, els de Tria la teva aventura. Els pocs llibres de Tria la teva aventura que hi ha avui dia són de No Solo Roll. Tenen una línia que és d'elfos, típics. Ah, sí, la filla en té dos d'aquests. Però després tenen la línia El Imperio Cobra, que no sé si recordeu el joc de Cefa, de Juegos Cefa. I tant! Busca el joc aquest. Sí, val una pasta. Que són 4 llibres, vale? I si teniu algun preadolescent, perquè l'adolescent us el tirarà per la cara, que mitjanament li interessi llegir, perquè també seria raro un preadolescent que llegeixi, li podeu regalar i serà un èxit. Això si li parles encara. Això. Si aconsegueixen entrar a l'habitació. A l'adolescent ja no. Mirarà allà i diu, com que ves a la pàgina tanto. Hauria d'un link, no? Clic. Però bueno. Sí, o això, o se'l llegeix, saps, d'una tacada i papa no entès res. Sí, ja està. Agafa lectura diagonal. Jo recordo un còmic del Jan, que era dels Petisos Caramanales, d'un altre mestre. Vull dir... El Super López. Mestre absolut. No? Sí, que era dels Petisos... El del Pavman. Sí, era de... Pavman. Doncs té un dels Petisos Caramanales, que és d'aquests de triar la teva aventura adaptat a un còmic i amb el que es pot fer allà, però genial, sí, tant, molt xulo. Doncs quan vulguis fem una partideta. Quin sistema feu servir vosaltres per tirades i tot això? Sortim-me una mica estàtic. Mira, de fet està aquí posat, a veure... L'ensenyarem per aquí pel Twitch. Hòstia, no és aquest teclat. Això de... Tinc un servidor xinès, perdó, que és on tinc les meves fricades. I això, que no són poques. I això és el Foundry, que és el que jo faig servir per jugar rol. És un Roll20 vitaminat, molt guapo, i, bueno... Bé. Vosaltres que ja enteneu, un dia m'heu d'explicar com es juga aquests jocs que són tan refotudament complicats. Què va, és molt senzill. Jo vinc aquí, trec la fitxa, aquí, i li dono... Vull pagar amb això. Apreto aquí i no fa res. Però hauria de sortir aquí un dau, rodant. Com que no tengo l'ítem. Bueno, jo tinc el Roll20 i normalment funciona, no hi ha tots aquests problemes al fons. Tinc el Roll20 pelat. Jo vaig començar... Nosaltres vam començar jugant a Roll20 i vam fer el salt perquè Roll20 està molt limitat si no pagues i és molt limitat si pagues també, perquè no han actualitzat. Roll20 va ser una plataforma que es va financiar per Kickstarter quan no hi havia res per jugar rol i s'han dormit els llorers perquè no tenien rival. Hi havia una altra aplicació que es diu Fantasy Grounds, però que la llicència et costava de $100 cap a dalt.
Quan has dit? $100 $100. cap a dalt. Sí, és una bestialitat. Roll20 funciona a base de que tu et subscrius. Si et subscrius, doncs tens merdetes extras com un llibre de batalla i pollades així. I si no et subscrius, doncs tens... És bàsic. El Foundry aquest és un desenvolupament que el tio el va fer per Patreon i que et costa la llicència per tu per sempre $40. I amb allò ja per sempre. I això és una llicència, per dir-ho d'alguna manera, el màster hi pot compartir-ho o tothom ha de pagar aquests 40 si vol? Jo, per exemple, aquesta llicència la vaig comprar a nom de Voces del Vicio, que és el que tinc allà amb els friquis aquests de la resta d'Espanya que juguem, i que la fem servir tots. Durant una temporada vam tenir el servidor Azure, ara està aquí el meu servidor xino, l'altre que fa de màster, que fa de Dragones i Mazmorres, el té també on ell vol, i bueno, que només tinguis una versió del servidor obert a la vegada, però com és per jugar entre nosaltres. I la gràcia del Foundry aquest és que hi ha molta comunitat darrere portant moltes coses i fent moltes coses. Bueno... Mira'l! Què tal, Piwil? El Piwil no juga, només ens escolta perquè no pot, perquè sempre està treballant. Però... Algú sí, ha d'aixecar el país. Ha de fer-ho. Nosaltres estem aquí fent... Però va posar pasta per pagar aquesta llicència, és una mica capullo, Noi, ja la farà servir quan vulgui. Sí. I realment el canvi, jo crec que va ser molt bo. Roll20 és una castanya, però no tenia competència. Ara tens Astral Tabletop, que està molt millor que Roll20, tens el Fantasy Grounds, que està molt millor que el Roll20, però és pesat i car, i tens Foundry, que se'ls mengen patates tots, el desenvolupador és supermaco i la comunitat més. Doncs triant un... Aquest ja està, Foundry. Està més que triat, per això el vaig comprar. Jo en tinc també de l'època, no n'he comprat des de fa més de 25 anys segur, i recordo que eren edicions molt xules. En general estaven bastant cuidades i eren edicions xules. La crida de Tulu la tinc en català, el vaig trobar en català en el seu moment, l'edició que va sortir. El Joc Internacional, que era una empresa aquí a Barcelona, editava la majoria de jocs de rol i s'ho va currar que va treure en català Star Wars, El Senyor de los Anillos, dels Anells, aquest que dieu, que ara no em surt, el Zulu, i el joc patri per excel·lència i que a més és molt guapo, s'ha reeditat 3 vegades i ara hi ha una edició superxula, que és Aquelarre. És un joc de rol fantàstico medieval, que és relativament realista, amb bruixes i tal, però històric. I ja està, fins aquí l'apunt. Però mira, aquest tema el podem ampliar un altre dia. Sí, queda pendent. Jo em quedaré mirant aquell dia perquè no... Hem de fer el programa jugant a la vegada. Hem de fer tertúlia rol. Quan veig unes instruccions gaire denses d'un joc, dic, a veure, prenguem-nos un calma, i com que veig que no acabo d'entendre res... És igual, però has de jugar, ja t'explicarà. El que mana ja t'explicaran que l'has cagat. Correcte. Que no veus que no jugo amb ningú. Tampoc necessites instruccions. Clar que no. Tu fas el que vols i ja està. Dius, vaig a fer això i ho fas. Sempre que he intentat fer alguna partida, alguna cosa rara amb els meus germans, m'han engegat. I ja directament no, com que joc sol no hi puc jugar, i tu ets super lluny, Josep Maria, i no... Cony, més lluny està el meu màster que està a Sevilla, i jugo... No faràs de webmaster? Un cop a la setmana, no... El que heu d'enredar el Piwil perquè vingui un dia a parlar-nos de jocs de taula, que té allà un... Sí senyor, que em consta que té un arsenal, oi? Sí. I em recorda allò que vam parlar un cop. Jo tinc germans, però me'n porto molts anys amb ells. Era un fill únic amb germans. Jo vaig haver de jugar sol. I jo, amb una voluntat fèrrea, allò increïble, demanava per reis, aniversaris i similar jocs de taula. Jo esperava jugar algun dia amb algú i he arribat a fer molt Forever Alone, jugar sol, perquè clar, deies, bueno, doncs he de fer alguna cosa amb el meu joc, amb l'hotel, no? Allò que deies, doncs mira, fotrem aquí els edificis i amb els cotxets farem alguna cosa. Però d'això sí que tinc jo guardat un programa, no dels millors jocs, sinó d'aquells jocs que totes les cases vam tenir,
i hi ha una sorpresa que l'Anna em va introduir, que em va deixar fascinadíssim, que ens explicarà ella, que és un joc que es diu l'Hamburguesa. L'hamburguesa. Però això no l'introduïm. A mi m'ha semblat que hagi introduït ella en tu, Normalment Ara va hem al fet revés. l'espoiler. Sí, un joc, jo no el coneixia i bueno, jo era molt estàndard, també he de dir que vaig jugar doncs, una mica el que tothom jugava, però clar, l'hamburguesa és com quan algú ara et diu que ha aconseguit aquella joia d'un estudi de programació de Seül superpetit i no sé, em va semblar meravellós. I no, era de Borràs, no? El drama de l'hamburguesa és que era de ma germana i se l'ha quedat ella, òbviament. O sigui, la foto... La foto de Twitter... Ja no era d'arxiu, no, va agafar el joc i li va fer la foto. Per allò, per clavar el punyal més al fons. Aquí no farem programa perquè la liem. Amb això de les herències, de qui s'ha quedat els còmics, qui s'han dut els jocs... A casa meva no hi haurà baralles, ja se'ls té demanat un i l'altre diu que passa. A mi això de l'hamburguesa aquesta em sona aquest de la salsitxa loca de Joaquí Preciosi, no sé si l'heu vist. És una cosa horrorosa, de veritat. Els meus fills van demanar fa 2 o 3 anys un joc que havies de ficar la mà dins del cap d'un tio i treure una tifa, no me'n recordo com es deia. Jo recordo un que sortia volant al cagalló, sortia de la tassa i l'havies d'agafar. Aquest l'he vist. Era un que no me'n recordo com es diu, que li havies de fotre, treies la carta i deia una aranya, i havies de ficar la mà i buscar el Gastón Cabezón. Hòstia, em fotia un fàstic només de veure la caixa, la mare que l'ha parit. Nosaltres som de l'època d'Operació i Dragaboles i coses d'aquestes. Per això, que d'això ja en parlarem. Bueno, això era molt modern perquè, home, tu tenies allò el Adivina quién, o vés a saber com es deia, de Falomir. Allò era una altra època. La marca blanca espanyola, que no paga llicències, ja està. Té el seu univers propi, sí. Però hem de parlar de jocs clàssics, hem de parlar de jocs moderns, perquè jo també... Podríem fer un monogràfic de jocs, perquè jo vull parlar dels jocs aquests de taula que ara van a Map, les Mansions de la Locura, el Senyor dels Anells... Zero Set Rinoz no va a Map, però és meravellós. Has de convèncer el Piwil que vingui un dia a fer el drop amb nosaltres, que... I tant, ja et pixelem, home. No posem una entrada ni un compte enrere, el pixelarem. Home, no tinguis vergonya. Quan vulguis, endavant. Jo tinc molts jocs, amb un locuendo, t'imagines? Per provar. I un d'ells, precisament, és un de... que ja fa anys que està, que és un de Star Wars, de X-Wing, de naus i similar, que em sembla fabulós només pel tema de col·leccionisme. Sí, bueno, col·leccionisme que ja està. No l'he jugat, Ja no n'hi ha col·leccionisme d'això perquè està tot... Bueno, n'hi ha col·leccionisme i valen una pasta. Una pasta, doncs fora. Sí, perquè els van deixar de fer, oi? Sí, són així de macos. Bé, acabaran tornant a sortir perquè hi ha hagut una reorganització interna dins d'Edge Games, em penso que és la casa mare, i ara no se n'encarrega Fantasy Flight, serà no sé quina altra filial. Llavors, però tornaran a sortir, em penso, aquests jocs, Armada. Sempre podem retallar. Ala, esto és un X-Wing. Però era xulo i n'hi ha un fotimer. És tot un món. Va haver jo, en el meu cas, crec que va haver o jo vaig descobrir un rebrot a partir de jocs que ara ja són clàssics, Catan, Carcassons i similars, i, ostres, no sé, a Europa es movien coses molt xules i ens han anat arribant i aquí també se'n fan. Jo el Virus el tenim com a joc de capçalera de partida ràpida amb els nens i no tan nens, vull dir, per fer alguna cosa ràpid. Trobo que té una mecànica que està el Virus molt ben trobat. La noia juga al col·le i el vam acabar comprant, però a casa meva és el joc ràpid de jugar, és l'Exploding Kittens. Aquest no ha estat superat encara. Nosaltres potser més el Sushi Go Party. El Sushi Go és la segona opció, però el ràpid... El Party, el vaig... El Party. Jo tinc el no Party. El Party és el mateix, però amb una caixa maca, no? No, té més modalitats de joc. Té més modalitats, sí. Pots jugar al clàssic o pots fer altres combinacions de sushis i postres i aliments. Fem una cosa, no cremem el tema i ens apuntem un proper multivers especial jocs de taula. I tant. Ai, que jo perdo tot.
Ai, el gat. Molt bé, macos. Doncs Ai, el gat. No, ara havia perdut el top del boli, és que entre una cosa i l'altra. si us sembla bé, ho deixem aquí Ho deixem i aquí. ens acomiadem dels espectadors. Moltes gràcies per haver-hi estat. Això ha estat tot en aquest nou programa de l'emissió en proves del multivers. Esperem que us hagi interessat i entretingut la conversa. Esteu convidats sempre a participar. Ja sabeu que ens podeu trobar a Twitter esmentant @multiverscat i ens podeu insultar també directament a través dels nostres comptes de Twitter particular. Per part nostra ja sabeu que ha estat un plaer i que hi tornarem a ser ben aviat. Una abraçada a tots. I tant. Bona Molt nit, bon Sant Jordi a feliç tothom. Sant Jordi. Adéu. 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 A veure...